Hola, tots. Ja estem així en un altre capítol. Anem a continuar la nostra guia d'Elden Ring per no perdre res important de la història. Ja sabeu que Elden Ring és un joc de món obert i que cada un el juga com vol, però bueno, ens intentem veure tots els NPCs, totes les missions, etc, etc. Així que anem a continuar. Es van quedar així en el últim lloc en el que havíem vist a Barre, que ens ha deixat un missatge. Si entoncella, pon rumbo a Liurna i tenim que buscar l'església de la Rosa. Val, nosaltres anem a seguir la nostra guia, que la tindríeu en la descripció. Val, ja tornem així. A Godric el Injertado. No puc, no tinc cavall. En este ja havíem parlat. Tenim que vindre així. I tenim que buscar una uva, un raïm. Hi havia una altra habitació per allà, sí. Tinc que buscar un raïm que vol una xica. No és interessant. Vale. Res per ací. Baixem. Ah, crec que està ací baix. Ahí està. Uva Shabriri. Que si heu jugat ja sabeu que no és raïm, però bueno, no farem spoilers. Grab the lake facing cliff grace nearby. Vale, tenim que agarrar una gràcia que està tal que ací. Descansem perquè vinguin tots els personatges. I on està la xica? Ah, sí. Hello. There's someone there. My name is Hayata. And I'm journeying in search of the distant light. If I might be so bold as to ask, would you donate any Shabriri grapes in your possession to me? My eyesight has been weak since birth, you see. I can't tell which way I'm supposed to go next. But when I eat one of those grapes, I can feel a distant light in the back of my eyes. It will lead me to my true duty as a finger maiden. Oh, many thanks to you. Now I can feel the distant light once more. You are most kind indeed. May the blessing of the fingers be upon you. You are most kind indeed. May the blessing of the fingers be upon you. Val. Ara parlem amb el nostre amic Bok. Good to see you, Master. Do you remember me? Bok, the demi-human. You helped me before and retrieved my sewing needle. Please, Master, allow me to serve you as your seamster. I can't make nothing from scratch, but I'm happy to make adjustments to your garments. Master, I was wondering, do you ever make adjustments to your garb yourself? I would, well, rather you let me do the job when possible, please. I don't ask anything in return, you know, and, well, I am your personal seamster after all. No ho he fet això mai, de modificar prendes. So soon? Sí, ja me'n vaig, em sap mal. Vaig a descansar ací, a veure si n'hi ha algun diàleg més que s'han perdut. Diria que no. Vale, la xica ja no està. I Bok està ací. Vale.
so soon? Pugas al caballo en cara. Vale, venimos a esta iglesia. Ay. Perdón, me ha engañado. Venimos a esta iglesia. Agarrem la llàgrima i parlem en este personatge. Perhaps you could spare some runes. Believe it or not, I studied Plinstone sorceries at the Academy of Rhea Lucaria. For a small donation, I'd be happy to share my knowledge. No tinc 10 runes. I don't want to leave it or not. I studied Glyph for a small donation. Well, bless you. Bless you. You are a true saint. My name is Tomes. Presuming you're interested, I can teach you sorceries, as promised. Only, none of them are particularly great. Apologies, friend. I'm afraid my meager sorceries are no match for your generosity. All right. I can tell you what I know about this place. That should help a bit. You've seen that structure to the north, towering over the water. That's the Academy of Rhea Lucaria, where we study glintstone sorceries. Only its doors have been closed for quite some time now. After they declared they wouldn't interfere with the shattering, the Academy cast repelling seals on the east gate leading to the capital, and the south gate leading here. As you might have guessed, the seals are still active, making entry to the Academy impossible without a glintstone key. And so I'm stuck here. A fledgling sorcerer with little chance of acquiring a key. When they cast the seals, I just popped out. And now I'm uprooted from my place of learning. Why not find yourself a glintstone key? Without one, you can't pass through the Academy, and you'll never reach the Erdtree capital. And if you find an extra glintstone key, perhaps, once you've tied up all your loose ends, and I can be very patient, would you consider donating to me? Claro que sí. Maria hinted still. You've taken an apprenticeship with Selen. Well, that is something. Selen was well known. The most promising sorceress in the history of the Academy. I followed her at school. But there may as well have been an ocean between us. But Selen was expelled from the Academy, accused of unthinkable treatment of certain sorcerers under the name of the Graven Witch. I still don't believe the accusations. The illustrious Selen would never do such things. Vale, pues ya sabem que tenim que donar-li a l'home este les claus quan acabem. Anem cap a baix, agarrar una gràcia, diguem que és la del principi de la zona. Un campamento. Relaja, eh? ¿Qué tira ahí? Vale, campament 8, no hay ningún cofre ni res. No, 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 qué raro. No. Continúen. Ahí está el la gracia. Vale.
Así. Ahora que te esté. Vale, puedo comprar el asado, la linterna. Vale, ahora tengo que anar cap al norte, agarrar el mapa de Liurnia, que está un poco rodeado de unos enemigos, pero bueno. Ahí. Qué asco es. Ten cuidado porque estos maten. Así está el mapa, yo ya el tinc. Vale, tienen que anar ahora a las ruinas purificadas, que están cap al este. No puedo abrir el mapa. Ah, vale, ahí. Creo que es así, vais, correcto. La chica del Raim. You donate any Shabiri grapes in your possession? I'm on a pilgrimage, and so when I eat one of those grapes, I can feel the light in the back of my eyes. Hello? Would you donate? I'm on a pilgrimage, when I eat. Vale, pues ya saben que a prop d'ací n'hi ha un raïm que deu d'estar per ací. You are beautiful. No volia fer això. Volia treure este. Ah, que vinguin tots. Dos gossos. Ah. És el que té voler fer-ho tot al mateix temps. Vale, això està tancat dins d'unes maderes que suposa que en el fragor de la batalla s'han trencat. Aixina que... Per si no els trobeu, dic. Vale, així està el raïm que val la xica. Y así la reliquia de los dos dedos. Vale, tienen que tornar a hablar en la chica y le donem el raïm que vol. Ah, mira, una runa, ¿veus? M'ha trobat. Una langosta, per si algú vol fes un arrosset. Vale, de res guapa. Se n'anem. Tenim que pujar cap al nord, agarrar una gràcia per a després. Ala, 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 ala. Ah, mare, que va. Jo estava de pas, jo no volia matar-vos, però mira. No, us volia pegar-vos un colpet. Allí estan barallant-se... On està la gràcia? Ai, la vista. On està? Ah, sí.
Vale, ahora tienen que venir así, que ni a un teletransportador. ¿Es así? No. Més baix. Ahí está. Que ens durà a l'acadèmia. Tenim que agarrar esta gràcia, però esta és la porta de l'acadèmia, però com que no tenim la clau encara. La gràcia i el mapa, que ens diu on està la... On es diu on està el... El... La... La clau de l'acadèmia, considerem. Necessitem una pedra d'aixes. Ara tenim que anar... Així. Així, aquí el més ràpid suposa que és així. Tornar a la gràcia d'abans. No, m'ha enganyat. Això no és. És esta illa. Aquí n'hi ha una altra gràcia i un personatge que ara veureu. Qui és? Mentre, si voleu, podeu anar explorant. Jo estic fent un poc a pressa perquè ja he explorat prou. Este joc recompensa l'exploració. Sempre trobes alguna cosa interessant. Unes runes o potser un medalló que pugui servir-te. Està molt guai. Pots parar-te a matar enemics si vols farmejar unes poques runes. Jo de moment seguiré. Si no, un telescopio. Està guai. Mireu que xulo. Una captureta. Molt guai. Ara continuem. Ahí veieu ahí dalt que n'hi ha una flama. Ahí està el personatge. Anem a agarrar la flama. Aquesta, la gràcia. I anem a parlar. Tampoc fa tant, eh? Bueno, este sempre en les seues històries. Val, mirem a veure. Jo ja si no m'interessa res més d'ací. Val, ja el tenim. Continuem, ara sí que hem d'anar cap a l'est, cap on havia marcat antes, que és aquell.
Aquel de allí. Okay. No te atasques. Así está la chica esta. Hola. Hola. Made off with a precious necklace. I need someone to retrieve it. Only he too is tarnished. If you've any qualms confronting your own, I shall find another. Oh, thank you dearly. What a blessing that we've met like this. The thug should be resting at an abandoned home down the way. Please, I must have the necklace back. Claro que sí. Ane. Está ahí, la cabaña del marisquero. Si no queremos cap allà. Una ave de la muerte, ah, aparella. ¿Dónde está? Ah, comença a picar-te en el cap. Ah, ah. Ah. Pensava que no va pegar-me. Muere, muere, muere. Ha mort. Estes aus crec que només ixen per les nits. Sinó que si veniu... Espada ramificada con plumas rojas, ¿eh? Qué guapeta. Si era que se venía a buscarla, ya sabía que te que fes a de nit. Yo ni me recordaba que si ni había una. Continúen, al marisquero, ahí. Ahí está. Ahora la gracia. I parlem amb el bon home este que està així bullint. Relaja, eh? Home, claro, un poquet de marisc sempre va bé. Something went tits over it. Maybe it's been broke for a good long time. The earth tree, I'm saying. Vale, pues ya está. Ahora tenim que tornar a parlar amb la chica i donar-li el collar.
que li havia furtat este, que ens ha costat 1000 runes. Clar que era el collar. Vale. Brave tarnished. Seek the Altus Plateau, the realm of the Erd Tree. Most tarnished are doomed to wander the outskirts of the lands between, peering wistfully at the towering Erd Tree. But you are no ordinary tarnished. And once that is proven, the Volcano Manor will fully extend its invitation to fight amongst a family of champions. Oh, this land of Liurnia, but the lift has been defunct instead. At the base it was ex- I have faith in you. I do hope that we can... Vale, me encanta ya de tú. Gràcies. Ara tenim que anar cap al nord. I agarrar una altra gràcia. Y el mapa que debo de estar... Ay, no sé dónde está. No sé dónde está el mapa. Porque yo ya el tengo, claro. Si no os aparece ahí un pilón. Creo que está por ahí. Un pilar que es el que he tenido que agarrar. Es chula la academia, ¿eh? Bajo el sol estrellado. Ah, y el cielo estrellado, perdón. ¿Es eso la gracia? Sí, ¿no? El pilar será... Ese no. Bueno, está propio el pilar. Si no tenemos el mapa, el boreo. Vale. Nema... parlar ara, perquè ara tenim que anar a buscar un NPC que és, bueno, cap al nord. Ai, perdó, no recordo exactament, però sé que estava per ací davant. Vale, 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 no t'enfades. Per ací, per ací, per ací... Crec que està per ací... Ahí està. Este ja està. Un poc de molta xatxa rara en el principi, doncs bueno, estem coneixent... estem coneixent, doncs, tots els...
Tochos NPCs, tochos de sus historias, ahora tienen que andar ahí. De momento poca acción y mucha cháchara. ¿Dónde está? Ahí me he perdido. Ahí. Bueno, puedo matar a esto si voleo. Hostia, pues 444 runes. Eso le he dicho. Ya soy. Això ja dona que pensar-se si volen matar-los o no. Perquè diu, un poc de descobrir, un poc de descobrir les gràcies, parlar en els NPCs, un poc de xatxar al principi, però bueno, això anirà avançant. Val, ja estem així. Següent pas. Val, anem a parlar, si se'n recordeu, Barré ens ha dit que anem a l'Iglésia de la Rosa, és ahí. Cap a l'oest. Ahí estaba re, sí, creo que no, ni a res, ¿no? Roses, sangrientes, ¿no? Ah, there you are. You've had your audience with the two fingers at the round table hold. What was your impression? Un fill de putes. Ay, perdón, no me parecen de fiar. Fatal, fatal. Not but rambling, senile delusions. I believe that when the Elden Ring was shattered, the two fingers were corrupted, their guidance skewed. Even worse, the fingers harbor no love for our kind. That's the part that irks the most. ¿Qué te quería hacer de unos dits? No reason to dither. The tarnished were spurned by grace, forsaken by the two fingers. And now they ask you to mend their crumbling world? Your loyalties are misplaced with them. Be sure to try. Vale. Ahora tienen que gastar el. Tienen que invadir a tres jugadores. Tienen que invadir a tres jugadores. Así que esperemos así hasta que isca la invasión. Vale, pues ya estamos así, invadiendo el primer jugador. No fa falta que mateu a ningún ni res, pero bueno, ya que han vingut, pues no me va a barallar-se. Ahí dalt teniu... Mira, ahí està. M'han dau pel pelo. I un tipac. Que guarro eres. Hòstia, van carregats estos, eh? Tan xulos és... Les armadures que tenen.
Ya hem fet el primer, anem a fer el segon. Tenim que esperar-se un poquet perquè depèn de com estiguen, perquè les invasions funcionen si no el quidren a tu, si creguin una opció de quidrar a un recusante d'estos o un dedo sangriento, si no el quidren a tu, tu quan tu invadixes, invadixes als jugadors que són dos o més. Aleshores n'hi ha que buscar un jugador que siga, una partida que siguin dos jugadors, que depèn de l'hora del dia i de la setmana, del dia de la setmana, pues, a vegades n'hi ha tardes més, tardes menys. Però bueno, no més de 5 minuts per cada dit, sinó que esperar un poquet. Bé, mentre estem així esperant-se si invadim o no, podem continuar. Perquè si invadim... Si invadim algú, mos enviarà i ja està. Tenim que invadir a dos més. Així, després parlarem barrer, així que mentre anem a buscar més coses. Una gràcia que tenim que pillar ahir. Estes són les dels 400 runes per a Chapel Grand primer. Els grans són 500 runes. Espera, sí. Barrio de los templos. No, ja volem, no m'he enganxat a les plantes. Que n'hi ha així, perquè tinguin una planta d'estes. Ahí no hi ha res, la gràcia està ahí. Val, ja tenim la gràcia. Val, ara hem de matar un drac. Podem matar-lo o no matar-lo. Darrere del drac està la pedra. On està el drac, a veure? Darrere del drac està el drac. Està allí, vale. Allí, al fondo, no. Allí al fondo està el drac. Darrere el drac està la pedra que necessitem per obrir el sello de l'acadèmia. Així que... Anem a fer el ritual sencer. Anem a per el drac. Ah! Falla el teixa. El rabo... al cap, ahí. Ah! He perdut dos. Tongues, no te'n vagis, encara. No te'n vagis, encara. No! No voles encara. No, no. Toma. Ara, mort. Mort. Menys mal que no m'han invocat mentre estava... Oh, 42.000 runes, molt bé. Menys mal que no m'han invocat mentre estava matant el drac. Si no, ara tinc que tornar. Vale, agarrem així. Agarrem així, i aquesta és la llave de pedra fulgurante de l'acadèmia. Va, ara tenim que anar... Diu la guia... Tornarem... Que tenim que anar cap al sud-oest. Que n'hi ha un... un fantasma... Hi ha unes imatges a voltes, a veure si... Va, anem a la playa, perquè ha d'estar així a prop. Bueno, us he dit antes que no es tardava molt invadint, doncs pareix que... Ui, no és així. Estem tots...
estic gravant això un dijous sant, estan tots en Setmana Santa. Hi ha un fantasma, diuen que n'hi ha... A vegades tenen unes imatges ahí d'un fantasma. Tenim que anar a aquesta cabanya, que jo ja la tinc descoberta, però, bueno, pues, a vegades no. Si, vosaltres no, si és la primera volta no teniu... no el teniu marcat, doncs ahí sabeu on està. Diu que n'hi ha un fantasma que va seguint el camí i el du cap a la... Però jo aquest fantasma que va acabar a la cabanya, jo aquest fantasma no l'he trobat mai. Aleshores, bueno, sabeu que està ahí dalt en el... En el bosc este. Sí, però sí, a veure, així. I ara, ojo, cuidado, perquè... Com veieu, n'hi ha taques de sang. Perquè així està Edgar, el Vengador. Mentre es posa espufos, nosaltres el matem. Què ens dona Edgar? Una uva, un raïm. Deixa Ximi d'eixos per la xica. Descansem. Agafem la gràcia i descansem. Agafem això que no sé el que és. Carne cruda, carne cruda, carne cruda, carne cruda... I carne cruda. Bé, doncs vale, doncs carne cruda per tots. Pa-pa-pa... Tenim que anar cap al nord, ara. Jo suposo que està ahí. Mira, anem a parar així a la càrcel eterna del Cucó, ja que estem. No, la guia no diu que hem d'anar ahí, però bueno, ja que ens ve de pas, pararem. Hem d'anar cap al nord, a les quatre belis, les quatre torres, que són aquelles d'una gràcia ahí baix. Bé, vaca. Ai, burro, ovella. Anem a tirar-se això. Ai, se m'ha oblidat una. La daga dorada esta. Ara, ja ho tenim tot. Recuperem la vida. Ah, bueno, és una d'estos. Els gegants estos m'agraden. Són fàcils de matar. Ja està. Continuem cap al nord. Qui canta? Qui cantava? La dona eixa? Que se l'ha encarregat? Les coses que volen em donen molt d'asco. Era esta dona la que estava cantant. Han perdut el cant. Oh, vaja. Una llàstima. Continuem. La gràcia té que estar per ací. Ací està.
Vale, ara tenim que pujar les quatre torres aquelles que n'hi ha allí. Els quatre campanaris, o no sé com es dirà. Els quatre campanaris, correcte. Bé, les cabres ahí. Sí, n'hi ha un altre gegant. Anem a carregar-se-lo. Antes, si no ens mata allà antes. Ai, perdón, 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 no t'enfades, home. Ai, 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 que no li he pegat. Ah! Vale. Ja heu vist que no són molt difícils de matar. Bueno, a lo millor hi vaig un poc... He passat de nivell, però bé, no... Vull dir que no t'ataquen molt. On està? Ahí. I els atacs són prou fàcils d'esquivar. Per un manco com jo és prou fàcil. No ha soltat res? No. Vale, doncs així tenim tres campanaris, quatre campanaris, perdó, cada un en el seu teletransportador. Cada un necessita una clau de les deixes de pètrea. Ahí està l'altre. Nosaltres pugem dalt de tot. Pugem dalt de tot. Agarrem la gràcia. Perdón, descansem. Ara... Obrim així, ens donarà una... clau pètrea, la primera és gratis. I ara la guia diu que ves cap a l'est al transportador cercano con el mensaje que posa anticipación, però jo no he trobat aquest missatge. No sé això d'anticipació on ho posa. Aquí, així no. Ahí no posa... No veig que posa en ningú puesto lo de anticipación. Precipicio de la espera. Me suena. Tot això són missatges que posa la gent. Estàs mirant ahí per la paret a veure si posa algo d'anticipación, però jo no ho he vist. Però bé, sabeu que és este, el de l'esquerra de... El de l'esquerra del tot, este d'ací. No sé exactament on té que posar l'anticipació. Vale, examinem, posem la clau. I este el transportem. Vale, ara crec que he deixat... Ara necessito... Ara per a continuar... Per a continuar necessite invadir... Així no em deixa invadir a la gent. N'hi ha que invadir. Des d'ací no em deixa invadir. Vale, així vindreu al... I és que ja, com l'ha matat al principi, no m'apareix, però així vos apareixerà l'enemic que vos mata només eixir del... l'escarabajo, eixe, molts mans que té... que té... I així no n'hi ha gràcia. Ai, que llàstima, no n'hi ha gràcia, no, no n'hi ha... Va, el tenim que agarrar així. Ui, cuidao, quasi caic. Tenim que agarrar així aquestes dues coses. On està? Així. El rei de los halcones tormentosos i així n'hi ha un altre. I me'n torna perquè no puc continuar fins que no invadisca a la gent, així que... Anem a invadir a la gent. Ens queden dos per invadir. S'ha parat la invasió. Si està poc, doncs bé, anem a...
Ay, no, mierda. Vale. Tanto lejanos como cerca. Aixina que, ahora tienen que esperar, os explicaré por qué. Bueno, pues no me voy a decir, no tardé molt en invadir algo. Vale, ya estem invadint. Vale, pues ya está. Yo diría que això conta com a com a invasió. Ha entrat en un jefe i pues ens han tornat. Sinó que anem a per el tercer i ja podem continuar. Pues ja estem, anem a veure si és el tercer i definitiu. Està bé això de les jo ho diré, de les invasions. Ahí n'hi ha un altre enemic, mare. N'hi ha un altre que està invadint-los. M'ha matat. Val, pues ja estaria. Tornem al món. Primer que res, vaig a recuperar les runes. Crec que puc recuperar. On era això? On era això? Això era ahí. Correcte, ahí estan les runes. Ai, no tinc ninguna. No tinc ninguna a prop. No tinc ninguna a prop. Bueno, vaig així. Hi ha un salto que pots arribar allà dalt. A veure, si em tiré per allà em mataré i prendré les runes. Que putada, no me'n recordava això. Que 70.000 runes són 70.000 runes. No estem per anar desperdiciant. Toma. Estem per anar tirant runes. Vale, hem d'anar cap al nord. Així crec que no hi ha ninguna gràcia que puguem agarrar per el camí. Ui, estic liant-me. No, no, massa fosc per ací. Fuig. Anem així per ací. Campo abierto, per ací millor. Encenem la llum. I ahí es veu el xorro d'aire. Crec que és això. Ja que estem agarrant amb una... No, mentira, és cap allà. Això és un forat. És cap allà. Cap allà n'hi ha un xorro d'aire d'aixòs que també. Agarrem una... una gana seguint allí i ja estem. Ja la tenim per un futur. Si hi ha un bitxo d'estos que m'agraden a mi. El de les campanes. Ple de guerrers protegint-lo. No te'n passes. Val, ja estem així. Agarrem les
cosas y se n'anem. Ah, sí. Vale, ahí ni una iglesia que tiene una run, una gracia, y así está la otra gracia de la puerta de la academia. La puerta norte de la academia. La agarremos así, ya que hemos vingut. Y ahora se anem a hablar en Barre, que está ahí. Pero ya vos he dicho que no podía continuar porque ahora Barre nos donará. Digamos que estén fent missions per a Barre com per a demostrar-li que som del grup eixe que fa ell, de la sangre. Heu vist que bé explica el lore, eh? Si voleu més informació de lore, no dubteu en seguir. I així ho explico jo tot molt bé. Vale, li direm que ja... Sí, m'ha agradat molt, m'agrada com parla. Vision, and of course, love. So, what do you say, my lambkin? Claro que sí. Yes. Who would have it any other way? Now, take this for your final trial. Soak the cloth with a maiden's blood. Normally, this ritual would involve killing one's own maiden and recanting the wisdom of the two fingers. But since you are maidenless, the blood of anyone's maiden will do. The cloth is your... The blood of anyone's... Val, pues ja ho he vist. Aleshores, tornem ací. És que allí on heu anat i hem matat a la zona del principi del joc n'hi ha una doncella allí que està morta, que ja està morta. Aleshores mos dona el paper mel això en la seva sang en seguida. Però com jo encara no havia completat les tres invasions, no m'havia donat el mocador. Bàsicament és fer la prova del panyol això que es fa. Passem ja. Bueno, són 5.000 runes, són 10.000 runes que podíem haver tret així tan ricament. T'enfades. No sé, 5.000 runetes aixina fàcils que havíem tingut, però bueno, bé, serà per runes, això que val. Com ja tenim activat el teletransport, ja podem... Le tornem ací. Com us he dit abans, aquesta és la part inicial del joc on apareix un miniboss que mos mata segur, sí o sí. Podeu tornar ara i matar-lo quan ja teniu un poc més de nivell. Hem pujat a dalt a agarrar unes coses i ara si dins de l'església n'hi ha una doncella. Així, s'arrimem. Tenir... Vale, ja ho tenim. Tenim que tornar ací i tornar a parlar en Barre.
Ahora ya puedo hundirle. Y ya me ha acabado la misión de Barré esta, la misión secundaria esta de Barré. Clench your teeth or something. Never forget that feeling of agony, for it is what binds you to Luminary Moog, to all of us. You have the sweetest scream, my lambkin. Vale, ens ha donat un això, el dit sangriento, gent que podem invadir sempre que vulguem. I ara parlem amb ell. I ens dona una medalla, que no sé per què. No sé per què no ens ho dona tot junt, tenim que parlar. Vale, pues ya estaría. Ya estaría, ya estaría. No va a continuar. Hem acabat. Vale, tenim que... Bueno, podem anar ahir per una ruïna, aquesta ahir no falta tornar. Ahir diu que tornem a l'altra i des d'ahir, però bueno, anem des d'ací, que és el mateix que a mi. Està ahí dins la... La gràcia. Passem perquè es lleva la marca. Aquesta part que ve ara m'agrada. L'aldea de los Villa, el Bau, el Bauri, el Bau... Bueno, ara ho veureu. Tenim la llum perquè així està fosc, no sé si és per ací. Per ací. Albinauricos. I han fet alguna cosa mal de la guia, claro. Han fet alguna cosa mal de la guia perquè ahir ens hauria d'aparèixer una xica. Que no està.
Pero es que no la han vista, la tenían que haber vista en... Así, en la primera vuelta que han vingut así, a la... Y yo no la he vista. No sé por qué. La primera vuelta que vingut es a la taula redona. Ah, sí está, cachis. La primera volta que han vingut així no la troba i per això no estava en el puesto. Tiene que ara. I found it in Godric's grafting grounds. You were the one to defeat him. I would hazard. Make good use of it. I don't intend to make a habit of scavenging corpses. A veure què ens dona. Un amuleto de arsenal. Ah, yes. I wonder if you've met my foster father. He's in his study. The room Encha's guarding just over there. Encha, això és Encha. Sí, ja l'ha conegut abans. Vale, jo també. Encha, i Encha no diu res. Està ahí... Ara, doncs, anem, tornem, ara sí. És que la primera volta no sabia on estava i no l'havia saludat. Ahí, capricho de l'humedal, correcte. Ara, tornem. Ara heu d'estar així en la villa de los albinauricos. Albinauricos. Bueno, no sé, ja ho he vist. Com es diu? Ara sí, s'ha encès la llum, ahí està. Oh, ets tu. Bé, què en fas? What's happened to this village? Pues no sé, que no ho he vist. The sight much the same in my infancy. The oppression of the weak. Murder and pillage unchecked. A waking nightmare made by men. But this time, I'm a woman grown. And though the suffering cannot be undone, I can still mete out justice. Justice to the oppressors. Let the scars I carve remind them. I am Nefeli Lu, warrior. But this time, vale. I'm a woman grown. No vaig a traure la llàgrima. Vénen uns quants. Aquests no fan res de per si, però si t'agarren de 3 o 4, com aquests que vénen així corrents, poden fer-te una estrossa. Tots morts. Làgrima larvària. Vale, venim així. I descansem. Descansem, sí. Activem això. I procedim. Ah, mira, puc treure ara. I procedim cap amunt. Ahí n'hi ha un malo. Vale. Túnica de perfumista corrupto. Així. No, però si no és encara. Així n'hi ha un susto. Aquí no me'n cuidava, mirava ahí. Menys mal que està... I ara tenim que vindre així. I en este tarro... rodar-lo. Bueno. No digues mentires.
Albinoric, as you can see. Hola. The curse mongers have destroyed everything. No one that remains has their wits about them. I beg you. Would you look after this medallion? You must keep it out of the curse mongers' hands. Claro que sí, guarde más, lo que faça falta. Lo que vostè necessite. La trobarem. Ai, pobret. Oh. F en el chat. Bueno, bé, pobre meu. Ara no sé, quin és? No hi ha res? Ah, un os de marfil. Vale, pues ya podem procedir per el pont. I antes vos havia dit que no. Tenien un parell de... Hòstia! No me recordava d'este, que tirava. I ara sí diu que podem... Ah, sí, vale. Invocar a Nefeli. L'invoquem i el nostre, perquè si n'hi ha... Eixe... No, encara no. Així n'hi ha un jefe, un mini jefe, que a mi sempre m'ha costat un huevo, com tots els jefes d'est... Però... No! Però, doncs això. Ara suposa que em costarà menys. Ara provem. Hòstia, i per què no? Su puta madre. Per què no ha atacat? Que tinc la... Tenia l'espasa que no era. En fi. Així és el meu nivell. Així n'hi ha un parell de gossos, ja no n'hi ha res més així. Interessant. M'ha tirat el pufo de la daga i no me l'ha canviat. Així n'anava ja a matar a este home. Però bé, este és prou difícil, eh? A mi almenys sempre m'ha costat un poc de matar-lo. Varios intentos. Però es trau, com en tot en este joc. Val, doncs ja tenim. Ara hem de tornar a l'Scenic Lake, que és este. Val, ja hem d'anar cap al sud. A una cova. Monos, fugim dels monos. Ha sigut d'haver una cova. Ah, sí, està. La qual tenim que travessar. Evidentment.
Descansem. Obrim això. Una fulla, doncs bé, doncs gràcies. I... Ojo, cuidado, eh? No, no pots passar el mateix que a mi. You're beautiful. Vale, venim per ací. Ací hi ha un amagat. Jo vaig apretant la... el de... el de... això, el de locar, el de bloquejar. Perquè sempre va bé. Què ha passat? I les runes? Ostres, que no havia agarrat les runes, mare meua. Mare meva, ja s'ha d'anar eixit. Però estàs d'anar. Uf, bueno, vaig a descansar i torna a començar. Anem a veure si... què es trobem així, va. Así está este. Es que estos ya he visto que no son muy difíciles de matar, pero si te agarran a China en un modo tonto, él pueden hacerte un poco de mal. Pero bueno. Uno gigante. Res. Tenía pinta de pared falsa. Talismán de lancero, no gasten lances. Pero así, ¿no? Vale, morts. I ara què? Tenim que baixar. Hòstia. Joder. Això sí que m'ha fotut. Ah, bueno, estan ahí. Estan ahí les runes. Que bé. I què fan així les runes? Són les meues? Perquè per així no... Ah, collons, què? Ah? No entenc res. He caigut per així. Jo pensava que havia fet un camí llarg del... En fi. Pensava que havia pegat mitja volta i resulta que havia caigut ahir davant de... Hòstia, que asco d'estes. Per ací serà? Això apareix. Continuem... Fem això, però si de cas, que estan dormint, però... Una runeta... Hòstia... I on saltem? Jo diria que és així. Vale... Ai, volia agarrar això, que segur que m'ho...
Era molt important. Bueno, anem a veure. No, Mateu, deixem-me. Nen, Mateu. Hòstia, està, no sé què estava llevant-me. Lo del piso, a lo millor. Les... Dóna temps. En això, tindrem prou. Hòstia, que xungo este, no? Com és mereta de ràpid? Muere, cabron. Ara, fora. Medallón. Val, pues ja... Ja estem així. Continua, tenim que continuar. No n'hi ha res així més que pillar, no? Ningú cop, no. Tenim que continuar per així. I arribem a esta gràcia. En esta xica, que és la que... Altus, Albus. Albus, crec que es deia. Ens ha dit l'Albinaurico. Que hem vist morir, pobre meu. Aquí. Relaja, relaja. No pasa res. Claro. They say the other half of the medallion is beyond the forbidden lands, north of the Erdtree, in Castle Sol, on the mountain tops of the giants. Castillo de Sol. Then I suppose it's time. Farewell, Lobo. My faithful wolf. My better half. I will go with the tarnished. Lantina. Vale, pues ja està. El llop ha mort, l'Antina no està. Ja m'ha acabat així. A mi ja em deixava algo. Segur que és molt important. Bueno, un art rúnic. No està mal, vale. Tenim que calçar de norte del... Vale, crec que és ahí. Vale, i des d'ací tenim que anar cap al nord, però cap a... per ací baix. Però on estan tots estos barallant-se. Estan ací. Thank you.
A la muerte, muerte. Voy a agarrar a Sokin así. Se queda el teixen més, ¿no? Y ahí es un gigante. Mata loco. Mata loco. Vale, están ya todos muertos. Pueden continuar, cap avall. Sí, creo que hay algún... No. ¿Ningún enemigo por ahí? No. Vale, ahí está la chica que busqué. Y la gracia. No falta descansar. Pero que vamos a hablar en esta chica. La que es menja el raïm. Clar que sí, guapi. I'm on a pilgrimage in search of the distant light. And when I eat one of those grapes, I can feel the light in the back of my eyes. Oh, many thanks to you. Now I can feel the distant light once more. That aside, I wonder what Shabriri grapes really are. Delectably tender and sweet, yet searing. What a sight they must be to behold. Oh, ¿heu vist? No era raïm. No. That's not possible. Not all of those people. Their own. So those noises I heard were... Sí, filla, has estat menjant ulls. No, no, si jo no... Vale, pues ya está. En fin. Tornem a parlar en ella. Is that you over there? I've gleaned something very important indeed, thanks to you. The reason why it was eyes I had to eat. The distant light is far and frail, so faint it can't be seen by the naked eye. But with everyone's eyes together, it appears. Finally, it all makes sense. I'm certain now. I will be a finger maiden. I've gleaned something very important indeed. Thank I'm certain now. I will be a finger maiden. Vale, pues ya está. Una doncella, yo que no tengo, no puedo abrir el caballo. Tiren cap a dalt. Y ahora sí, en teoría, debería de poder invocar a Mr. D. Ahí, ahí, ahí. No.
Pero si a prop debería de poder invocar a D. Pero que tenía una tibia mariner de estos. Pues no, así ni el Jobs. No te pinta de haber ningún tibia mariner por ahí. Vaig cap a l'altre costat, a veure. Vale, sí, té que ser cap a l'altre costat. Pensava que era en esta xarca. Vale, serà ahí davant. Correcte, i a prop del camí. Això és Marika, no és... No és... Sol estar a prop d'ací, però... Ah, sí, està. Que a vegades li costa així el simbolet. Vale. Ara, anem. Vaig a invocar també... Així a tots els meus compis tenen... No tinc cavall, bueno. Barquero tibia... Desaparegut, ara se'n va ja a fer la mar. Està fumant-se una pipa i un catxarro, el cabró. Ara, fora. Tenim una altra... Raid mortuòria. Vale. Estem acabant ja. Vale, ara tenim que... Això és un poc, bueno, complicat. Per mi que el plataformeo se me dona fatal, és complicat. Tenim que vindre cap a l'est. I per ací... Veureu qui es mata. Ara baixant. Sense matar-se. Bien, ho hem aconseguit. I agarrar la gràcia de Terraburgo, no? Com es diu això? Terraburgo, perdó. I hem de parlar en el Little Tarro. Claro. Lo que tu vulguis. Truly. That's wonderful news. It's not easy being potentate, though. I know. Show me your hands. It's just a little test, cuz. To see if you've got the right stuff. Hmm.
skin isn't so smooth, is it? You need slick, slidey hands to be potentate, you know? I'm sorry, cuz. But I don't think you've got what it takes. What a shame. Don't look so glum, cuz. We can still chat. Potentate or not, come back and visit me. When you can. Don't look so glum. We can still chat. Come back and visit me. Vale, pues ya estaría. Esta nueva fase, la quinta, esta nueva part, ya estaría. Es la el llac de Liurna, la primera part. Liurnia. Així que el siguiente es l'acadèmia, ja que la deixarem per a la següent etapa. Hala, fins un altre dia. Adeu.